Bon dia a tots i a totes. Jo, amb el permís de la meva presentadora, vaig a posar-me de peu perquè ahir darrere és molt impressionant, però no domines tant a la gent i a mi m'agrada sentir les vostres vibracions. Bé, la xerrada d'avui va ser una miqueta diferent en alguns aspectes al que jo sol fer, perquè a part d'altres temes, no? Diríem, de les conferències que més faig és com fomentar la lectura des de l'escola. No? Avui l'hem canviat per un motiu, perquè està el tema de l'elaboració de plans lectors i hem volgut facilitar-vos l'elaboració. He de dir-vos que des de la Fundació Bromera no ens hem plantejat aquest tema de com fer un plan lector ara, perquè sembla que a partir de l'any que ve tots els centres, per ordre de conselleria, han d'elaborar el seu plan lector. Sinó que ja portem anys dient la necessitat d'elaborar plans lectors no només de centres, sinó també la necessitat d'un plan lector de localitats o, en el nostre cas, de la nostra comunitat autònoma, no n'hi té, a diferència d'altres. No se pot fomentar la lectura només des de l'escola, sinó que ha de ser tota la societat. Però bé, com que el tema està ahí, jo he tingut accés a l'ordre, els sindicats la tenen, l'ordre de conselleria, d'alguna manera el que volem és facilitar a la gent estratègies o el màxim de material possible per a que pugueu fer una feina, diríem, la feina burocràtica d'elaborar el pla lector amb tota la facilitat del món i dedicar-se a la tasca positiva que és fer les activitats. Com vegueu, tinc un PowerPoint, jo soc dels integrats, no? El rector dia que n'hi havia apocalíptics integrats. Jo penso en la tècnica, ens hem de posar-nos les piles o intentar aprendre totes les possibilitats que ens oferís, però també dic sempre una cosa, la tècnica no és tot. El mestre mai el suplís la tècnica, com heu vist a Laura Borràs, que ens ha parlat de totes aquestes coses, però no ens ha parlat d'una cosa que és la que ha fet l'entusiasme. El transmetre les coses amb entusiasme no ho fa la tècnica. Jo tinc un PowerPoint, sé que en una conferència Jorge Wagensberg va dir, el director del Museu de la Ciència de Barcelona, que dia que ara, durant una temporada, tots els conferenciants portaven PowerPoint, no? I jo també me'l vaig haver de fer, però entre els conferenciants diuen, tu portes un PowerPoint o tens alguna cosa interessant que dir? Jo el PowerPoint el tinc, però no li fas mai cas. Per tant, conforme vaig apareguent les diapositives del PowerPoint, jo aniré canviant o a voltes les passaré a pressa, no patiu. Si ho voleu, en Sant Google també poseu el meu nom i apareix, no sé en quin lloc s'ho copiaren, i apareix en un lloc que està la portada no és la mateixa, perquè jo l'únic que faig és canviar la portada. Si vaig a Carcaixent, posa Carcaixent. I si vaig a Castelló, posa Castelló. No? Però bé, dit això, comencem a parlar. Sí que agrairia que tinguéreu el dossier, ara vos explicaré. Quan entren en el dossier seré més tècnic, però ahir no està tot el pal lector. Faria falta més coses, però no les hem pogut fer. A veure si m'aclarís. Bé, diríem breument els quatre aspectes que m'agradaria tractar avui en la sessió seria simplement parlar de les perspectives des de les quals s'aborda la lectura, parlar un poquet del foment de la lectura en l'àmbit escolar, una reflexió necessària, són punts molt breus, el concepte de foment de la lectura i també el de lectura, i ja entrarien estratègies de com elaborar un pla lector. Bé, aquesta diapositiva la posa simplement perquè els mestres, per una banda, ens desangoixem,
I per una altra, mirem les possibilitats que tenim. Si volem fer un pla lector, si vosaltres, tant en un institut com en una escola, voleu fer un pla lector, està clar que aneu a fer coses ahir dins, en el vostre centre. Però jo vos invito a que mireu què és el que teniu al voltant, perquè no és el mateix el pla lector que puga muntar un centre que el que puga muntar una editorial. No? Ahir fora, Bromera, vos ofereix un pla lector. Això és una possibilitat, un altre editorial vos en ofereix una altra. Però també tenim, per exemple, les biblioteques dels vostres pobles. A vegades ofereixen escriptors que fan tertúlies. No sé, entereu-vos. O se presten a fer xerrades per a que els vostres alumnes vagin i els expliquen com funciona la biblioteca del centre. O quan ve Nadal o quan ve el mes d'abril porten un grup d'animació lectora. És bo que si aneu a programar l'any que ve un pla de foment lector, primer mireu què vos pot oferir l'entorn, què vos pot oferir la Fundació Bromera, què vos pot oferir la Fundació Germán Sánchez Ruiz Pérez, qui siga, no? Saber si en el vostre municipi van a programar obres de teatre. Enguany, per exemple, s'ha programat molt els valents de valor. Això, si ho sabeu amb antelació, vos permet treballar el tema de les rondalles, el tema dels contes populars. Per tant, a l'hora de programar un pla lector, feu una ullada primer també a quines possibilitats vos oferís el vostre entorn. Estan els pares, també. I això és un altre tema. A lo millor ahir, més que oferir-nos ell, el que hem d'intentar nosaltres també fer una certa formació de pares, com n'hi ha en alguns centres que m'han demanat per a parlar de com fomentar la lectura en l'àmbit familiar. Crec recordar, heu posat el llibre com de Llegir per a créixer. En el llibre que teniu ahir, Llegir per a créixer, vosaltres mateixa, preparant-lo, podeu fer una xerrada per a pares del vostre centre. Si penseu que a vosaltres vos tenen massa vistos, doncs crideu algun altre centre que faci la conferència en el vostre i vosaltres feu la conferència en l'altre i així no digueu que és un especialista i se fa més cas. Això és així, Jo, quan vaig anar a Mallorca, vaig llegir en tots els diaris. Diu, l'experto en lectura, Josep Antoni Fluixà, dice tal cosa. I dic, mare meva, encara que hi sento en el CIRA, mai me trauen en el diari, no? Però allí em van traure en 3 o 4 diaris. Però sabeu que sempre crida més l'atenció una persona de fora. Bé, no m'entretinc, les institucions públiques també, sabeu que en Sant Miquel de Reis hi ha visites d'escriptors, a l'hora de programar les lectures també podeu veure quins escriptors van a visitar el centre, etc. Ara ja intentaria parlar-vos d'una cosa que crec que els que esteu així la teniu ben clara, que és que aconseguir ciutadans lectors ha de ser un dels objectius primordials de qualsevol tipus d'ensenyament. La reflexió és que si voleu fer un pla lector, si no us ho cregueu, no fareu res. El que creu que va a plantar les millors roses del món i les cuida amb tot l'amor i el carinyo, li seran perfectes. Però si teniu algú que no se creu de la lectura, difícilment transmetrà. Per tant, com a professionals, com a mestres, sí que tenim l'obligació d'intentar que els nostres alumnes els agrada llegir. Una altra persona en un altre ofici probablement no, però els que són mestres sí. El que passa és que no tots els mestres els agrada llegir. Els que esteu així, un dissabte, aquestes hores, jo ja no vaig a estendre molt més perquè estic ja convençut que n'esteu totalment d'acord amb mi. Però està clar que hi ha altres professors que no tenen aquesta afició per la lectura. El que és un bon, li encanten les matemàtiques, vosaltres ho noteu en el vostre centre com les transmet i com els alumnes els agrada les matemàtiques. I això és una cosa que hem de fer. Els vostres companys del centre, que n'hi ha algú, és que a mi no m'agrada, feu-li el que jo dic als pares, dissimuleu-ho.
Si n'hi ha un mestre que no li agrada la lectura, que dissimule, que porte de llibres a, en la seva motxilla i que els xiquets vegin que llegi, a lo millor... Jo que sé, això seria una... Però no estic... No estic que... Això ho vaig dir als pares en una conferència i me van fer cas. Vull dir, dissimuleu, si no vos agrada. I als dos anys vaig anar a, una altra conferència per pares. Diu, jo li vaig dir això al meu home. I saps què ho ha fet i ha funcionat? Li toca, però ell no és aficionat. I diu, no, ell encara està... En... Dic, però toca, al teu fill li agrada llegir. Dic, vale, perfecte, estupend. Però sí que hem de donar, si volem fer un pla en un centre, als nostres companys, que probablement no tenen l'entusiasme que nosaltres tenim per la lectura, els hem d'oferir tècniques, estratègies o activitats que ells fàcilment puguen fer. Jo, per exemple, en l'actualitat estic en un cinquè i tots els caps de setmana els xiquets es posa algun text per a que escriguin, expressió escrita. No? I això ha fet molt millorar, des de començament fins al final estan escrivint millor. Al meu costat tinc un company que no li agrada, però bueno, sap que quan jo ho faig i ell està fent, els xiquets també ho estan, estan escrivint i estan millorant. Bé, simplement és dir-li, tots els caps de setmana es digui avui, una, per exemple, quan feren en abril, en quadernet del 2 d'abril que va fer la Fundació Bromera, allí hi havia uns poemes que es llegien i ells havien de fer un elogi d'aquests poemes. Però van ser xulíssims. Clar, jo es puc transmetre coses i explicar-los. Potser el meu company fa l'activitat, ja és algo. M'enteneu? Per tant, tenim que intentar a ells explicar-los determinades coses. Està clar que si nosaltres ho vivim, jo també no fa molt, he fet una activitat que ells han fet públicament, han fet una lectura, escrivint textos, expressant aquells sentiments que tenen envers una persona amada, que pot ser sa mare, els iaios, etc. etc. I així un acte molt bonic perquè l'han fet públicament, llegien el text i després regalàvem la rosa. No? Quan començaven a escriure, escrivien millor que a principi de curs, però jo, com en qualsevol entrenament, el primer text no em donava per satisfet i es demanava més coses. Però tu per què vols, no? I per què vols a ta mare? I em diu una, perquè fa una tortilla de querelles estupenda. Diu, pues posa-ho en el text i veuràs. Efectivament, quan va dir allò de la tortilla de querelles, la mare, l'abuela i tots plorant allí. Però costa molt expressar els sentiments, i la literatura i aquestes coses ajuden, en certa manera. Bé, simplement, llegir no és, també ho dic a voltes, fer un pla de foment de la lectura, no és una cosa que faci guany l'any que ve, no, l'any que ve és que toca fer ecologia o toca fer reciclatge de papers, no, a veure, podem fer el tema que vulgueu, però la lectura pot estar implicada allí. Qualsevol, no és un tema transversal, és un tema necessari. Amb la lectura, com ara després llegirem, no només fem literatura, sinó també altres tipus de lectures de coneixement. Bé, nosaltres com a mestres tenim aquestes tres funcions. Som mediadors, els bibliotecaris també ho som. No? Tenim aquestes tres funcions. Una, seleccionar els llibres que es posen a disposició dels infants. No els que prescrivim, no els que llegim, que també, els que els fem llegir, però quan comprem llibres per la nostra biblioteca d'aula, també hem de saber quins llibres posem a l'abast dels xiquets, perquè si posem uns llibres que no funcionen, a ells no els agradarà llegir. Per tant, una cosa que jo sempre dic, com a professors, com a mestres d'institut, de primària, d'universitat, hem de ser lectors nosaltres també. Hem de llegir literatura per a infants i joves, una cosa que és necessària. Vull dir, és que si sou imagineu que anàreu a un metge i li digués que em fa mal el cap, això en una aspirina no se cura, i el metge digués és que l'aspirina jo no sé el que és, i aquest dia no estava en la classe i no me vaig enterar. Diu, ui, en quines mans me posa, no? Com a professors, jo vos invito, heu de conèixer llibres de literatura infantil i juvenil, llegir-los. Si no, us pot passar coses curioses com em va passar a mi una vegada en Benimodo, que em diu una mestra, diu, és que si que és de la meva classe no s'agrada llegir en valencià.
Xevi, ni modo. Però és que així... quasi no sabran ni parlar en castellà. Pues no, no n'hi ha manera. Per què? I tot està seriosa, volia que li explicara la causa o el motiu pel qual no s'agradava llegir en valencià. Vas tindre l'encert de dir-li, per favor, em deixes veure la teva biblioteca? I vas veure la biblioteca i estaven al barco de vapor, ja fa molts anys, estaven els llibres del barco de vapor. No? I en valencià tenien aquells que va publicar fa molts anys la conselleria de la biblioteca infantil. I jo me quedé mirant i dic, és que a mi tampoc m'anirà llegir en valencià. Diu, per què? Diu, dona, renova't. A veure, com pot llegir un xiquet un llibre, i és verídic, aneu si voleu a la biblioteca, que se titula Àngels barrocs al corredor de l'Orte. Diu, un poeta molt bo, no el vaig a dir el nom per a no desacreditar-lo, perquè és un bon poeta, però en aquella col·lecció se publica això. O la Sèrbia al riu, aquell llibre tan fantàstic que desplegaves en una que els alemans el van premiar, no? Però el text de Palacios és excel·lent, però és un text de Borges, vull dir, te deixa, com van a llegir això? Per tant, hem de veure quins textos tenim per a els xiquets i les xiquetes. Bé, m'ha passat. Una altra cosa que hem de fer és acompanyar els xiquets a la biblioteca. Si algú s'atreveix a la llibreria del poble, si pot fer una visita. Així hi havia alguna companya que m'ha dit que volia fer una visita amb els seus alumnes a un editorial. Són tasques que podem fer. I en general, el mediador seria fer tot el repertori d'activitats i d'estratègies que anem a fer ara. I de les quals jo en diré unes quantes, però Anna Ballester, per això estava així, programa la sessió. Primer Laura Borràs, que ara explicaré també el contingut, la relació que té amb el que jo he dit, i després activitats ja molt concretes que ens oferirà Anna Ballester. Bé. Primer, hem d'entendre, és necessari que abans de passar a les activitats fem una reflexió sobre què hem d'entendre per foment de la lectura i per lectura. Per què? Perquè no és el mateix començar a programar activitats des d'una visió que des d'una altra. Si jo penso que fomentar la lectura és fer activitats de caràcter només lúdic, esporàdicament, etc., etc., aleshores plantejaré unes activitats. Però si jo penso que fomentar la lectura no és només això, sinó també és el dia a dia, és la comprensió lectora, per exemple, no? És fomentar l'expressió escrita, és fomentar la lectura no de llibre només, sinó de qualsevol format, digital, lectura de caràcter informatiu, de coneixement del medi, d'història, recerca, instruccions, ja plantejaré les activitats de foment de la lectura de molt distinta tipologia i molt variades. Si pense que només són activitats de caràcter lúdic, les faré només en determinades celebracions. Que estan molt bé, i jo ne faig, però de vegades també hem d'anar a espai, perquè una activitat de foment de la lectura que no genera lectura, no estem treballant la lectura. M'expliquen un cas d'una ciutat que diu, hem fet una campanya de foment de la lectura extraordinària. I vaig dir, conteu-me-la. Mireu, hem treballat el llibre de Wally. I ja anem. Si no n'hi ha text ahir, ja veurem, no? I què heu fet? Mira, durant una setmana n'hi havia un xic que estava disfressat de Wally i s'amagava en una botiga del poble. I el que el trobava tenia uns punts, no sé quant, no sé més, i vale. Primera, el llibre no té lletra. Segon, pobre jove, a mi ni pagar-me me disfressa de Wally, no? I tercera, però quan llitgen? L'activitat simplement, i regalar, ja no me recordo que regalaven, però no regalaven un llibre que guanyava. Per tant, enteneu que pot ser una activitat xula dins del context, però no ens hem de centrar només en ella. Sí que vos he de dir que fomentar la lectura en l'aula, si nosaltres la valorem,
Jo, almenys, a mi sempre, i els companys que jo tinc, sempre funciona. És aquesta pregunta que diu ahir, l'animació a la lectura serveix realment per a fomentar el plaer? Jo vos dic que sí, que augmenten els índexs lectors si tu els tens en compte del teu alumnat. Però com tot en esta vida, se fa allò que se valora. Si nosaltres no valorem els xiquets les lectures que fan, i difícilment es llegiran. Valorar no estic dient avaluar, de vegades n'hi ha lectures que s'han d'avaluar. I n'hi ha llibre, que llegim un llibre per estudiar l'estructura, per estudiar els personatges, tot això està molt bé, però n'hi ha altres que només volem que llisguen, o qualsevol altre motiu. Jo, per exemple, els meus alumnes d'enguany, la manera de valorar-los és molt diferent d'un grup a un altre. Això també vos ho dic. Jo enguany me funciona molt que venen i me conten el llibre. Han llegit un llibre, mestre, m'ha llegit un llibre. Quan tots estan, s'assenten allà al costat de la cadireta perquè no es deixa sentar-se al meu braç, així, perquè algú se posaria, ja són grandets, no? I volen contar-me el llibre. I és en aquest moment, per ells, és un moment màgic, perquè és com si foren xiquets xicotets quan al menut, al teu fill, li estàs llegint un llibre i li estàs passant les pàgines. Ell és el centre de l'univers teu i ells se senten i se relació. I això no n'hi ha cosa que més els agrada a xiquets i les xiquetes que quan el pare o la mare està allà. Doncs els meus alumnes passa el mateix, però fins i tot arriba a extrems que resulten kafkians, no? Perquè l'altre dia veu un i diu, mestre, m'he llegit aquest llibre, mira, el misteri de la cripta ibèrica. Diu, saps qui l'ha escrit? I claro, jo. I diu, vaig a contar-te-lo. Dic, home, espera, deixa'm que te pregunte... que te pregunte coses del meu llibre. No! Deixa'm el que te'l conte. Dic, però si jo ja me'l sé. I es va enfadar i cada vegada, conta-me-lo. I un poc més, tarda més en contar-me-lo que jo en escriure-lo, no? Però bé, a veure, al principi em vas mostrar reticent, però després vas veure que ahir, és que jo si li diria no me'l contes, li estava furtant aquest moment màxim. I ells el que volen sempre és quan estan fent matemàtiques o plàstic o l'activitat vindre i contant un llibre, doncs vale, va, d'acord. Per tant, jo sí que crec en el valor. L'altra cosa és, jo què entenc per foment de la lectura? Per a mi és el conjunt d'activitats, jocs i estratègies educatives que faciliten a poc el contacte dels xiquets i les xiquetes amb el llibre i que permeten a través del plaer de la lectura la creació, formació i consolidació d'un hàbit lector. Heu de tindre molt en compte que la lectura és un hàbit. Igual com ens ensenyem altres hàbits, tots els dies llegir un poquet, fins i tot jo els meus els dic que han de llegir en veu alta, als pares els vaig explicar, no? Perquè això sento una necessitat. Les persones que estan tenen en la vida la lectura, veureu que sempre porten en el tren algun llibre. Quan van al dentista i van a passar molta estona es porten un llibre. Jo l'altre dia em vaig acabar cabafis en el dentista. Recordo quan anava a Carqueixenta a la dentista de l'ortodoncia la meva filla, sempre ens portàvem un llibre, la meva filla i jo, i ens posàvem allí. No? I com això l'ortodoncia no acaba mai, quan ja portava quasi 6 o 7 mesos, les mares començaven a dir-me, carai, sempre estan llegint. Vostès se posen ahí, ja s'ha vist sempre, i què llegen? I tal, i es comentava això, no? I vam fer una tertúlia literària, que a vegades que anava jo, me preguntava. Fins que un dia vaig entrar a l'endentista i m'ha dit, ui, m'han dit que vostè habla ahí de libros, i tal. I jo li dic, sí, però no cobro, Diu, no se lo digo por eso, digo, es que mi hijo tiene 4 años, ¿qué puedo...? És a dir, se contagia, I si no, el que té l'hàbit de llegir com jo, si no té la precaució de portar-se algun llibre, jo m'ha vist estar allí en la visita del metge, sentaet, avorrit-me, i al final m'alce sense donar-me compte i estic llegint l'Orla. Per tant, el que heu d'intentar és... No és molt divertida, No és molt divertida, massa noms. És com la guia de telèfons. Bé, el que heu d'intentar és crear això com un hàbit. També dic,
Moltes vegades quan pensem en plans de foment de la lectura i animació estem parlant d'estratègies, no? d'activitats, evidentment. Fer, per exemple, la lectura dels poemes sobre l'auge de la poesia, treballar-los, després llegir-ne altres, fer-los a ells que escriguen un poema sobre els avantatges, els encants que té la lectura, corregir-los, etc. Això requereix una tasca, és la programació d'una activitat. Però després hi ha estratègies que no fan falta tantes. Per exemple, jo recordo que una mestra de Guadassuar un dia em va dir, mira, jo tot era dir, qui vulgui llegir algun llibre que l'agarri. I eren les 5. I jo em posava allà en la porta i aquells acatxaven el... Diu, i si no m'apartava, me pegaven allà. I clar, ningú s'emportava un llibre. Fins que vas dir, divendres a les 5:15, ala, tot arreplegat a tirar un llibre. Mireu que això no costa programar. Jo vos he dit que des de que la va fer ella és una cosa que me funciona. L'any passat estava en segon, al llarg de tot el matí feia, ala, Melanie, ves, vols tirar un llibre? Sí. Anaven i estaven fent les activitats que tocava. Tots els caps de setmana s'emportaven un llibre. Per tant, quan jo estic parlant d'activitats, jocs, estratègies, no tots són activitats molt costoses. Algunes d'elles són fàcils, no? Una altra que jo sempre utilitzo és que me veig el lector. Perquè sí, la lectura és superimportant, necessària. Però jo el mestre o la mestra no l'havia mai llegit. I mon pare, I ma mare, Ens han de veure lectors. I jo sempre ho porto. I ell sempre, això ho ha fet tots els anys. Sempre me pregunten, mestre, què estàs llegint? I a voltes és un llibre infantil, altres és un llibre d'adults, altres un llibre... Ara en Guai, per exemple, diu, per què no me llegis un poema? I llegis un poema de Cavafi, i sigui dur. I a voltes inclús te pregunten, no? Que cita, que i tal. No te fies mai de xiquets, perquè un dia parlant-nos de llegenda no me'n recordava i dic Mart, el déu Mart de la guerra, però estava parlant de Grècia, no? Però no me'n recordava el nom grec i jo dic, estos ho colaré i s'ha acabat, no? I s'alça un i diu, mestre, i què passa? Diu que Mart era dels romans. I dic, xe, té raó, però... És que no me'n recordo de com seria en Grècia, no? Bé, d'alguna manera el que digueu és que estes, quan parlem de... jo vull, igual després Anna, el que volem és que la vostra imaginació a partir d'aquestes idees creixi, a veure quina estratègia, quina activitat faig, no? Jo recordo també una anècdota molt bona fa anys, quan estava també en un curs de cinquè, que com ells sempre me veien llegir, sempre agarraven i miraven els llibres, no? I els de l'editorial Romera, doncs de tant en tant tenen l'amabilitat de portar-me les novetats i me les deixen ahir. I una vegada en Falles, estava muntant la falla en el pati, etc. i me portaren el paquet de llibres allí. No van dir res, perquè són molt espavilats, ningú me va dir res, i quan passava un mes i mig, parlant de tipus de literatura, d'aventures, de por, etc., me fa un nom. Diu, mestre, també n'hi ha literatura d'Issa. Com d'Issa? Diu, sí, d'Issa que... Home, però si no t'expliques millor, jo no entenc a què te referissis. Issa en del nyaca-nyaca. Dic, ah, sí, la narrativa eròtica, sí que n'hi ha, sí. I a tu t'agrada, mestre? Dic, home, doncs precisament no és de... Jo què sé, no és de la que més m'agrada. Sí, sí, dissimula. Home, que t'hem vist? Com que et m'heu vist? Jo sí quan t'he portat, diu, dos culs així a la portada, dies de verema. I és que m'havien portat de les novetats el Premi d'Eròtica de la Vall d'Albaida. Clar, se'l van llegir, quasi. Jo muntant la falla i ells allí, tac-tac-tac-tac, mirant. Però els sompos no van dir res, no? Jo ja vaig dir, no m'emporteu més narrativa eròtica, o si no, si giren el diari i... En tot cas, estaven habituats a tocar els llibres, perquè jo això sí que ho faig, que se'm deixa que toquen els llibres. Bé, la qüestió bàsica i principal és si volem fer aquesta activitat, de quina és la millor manera. Jo ho tinc, personalment ho tinc molt clar. La millor manera
de fomentar la lectura no és que tu ho facis només en la teva classe, que ho fas. I mira, si els demés no ho fan, jo ho faig. Però jo serà un curs, dos si estic en el cicle, passaran un altre i si no segueixen en aquesta tònica no es crearà l'hàbit. I per tant la millor manera d'intentar aconseguir-ho i no al 100% és intentant portar un pla de foment lector de centre, que això és una cosa que ja fa molts anys que estic dient, no? Recorde també que ara he tornat a l'escola, però vaig estar uns anys d'assessor i l'últim curs va ser un curs de primària, que sí que s'havien dit molt. Vos he de dir que van traure una mitja de 70 lectures, els llibres de primer són molt senzillets, no? I jo sempre els pintava, etc. I a l'any següent, quan vaig anar a visitar-los, estava la mestra que me substituïa i un poquet grandot, tot era pegant-me estirar en la jaqueta, estirant, i jo li feia, Jordi, estate quiet, t'estic parlant amb la mestra, ara. I aquell, digui, ara t'atendré. I es va posar roig com un titot i diu, mestre, m'ha llegit tres llibres i la mestra no me s'apunta. Per què? Perquè ja no li feia cas. I això és una cosa que hauríem d'evitar en un centre. Per tant, la millor manera és fent un pla de foment lector. El pla de foment lector, i ara sí que vull que tragueu les fulles, bàsicament, jo en principi, la línia, el nucli dur és objectius i activitats del professorat, objectius i activitats a les famílies i objectius i activitats de cara a l'alumnat. Però, si agarreu la primera fulla, he de dir-vos una cosa, perquè no vos entre... La intenció nostra és la següent, fer el pla lector, així no està tot, anem unes fulles, fer el pla lector, i bé sigui a través de la pàgina de la Fundació Bromera, tindre-lo pensat de tal manera que vosaltres podeu agafar-lo a partir de l'1 de setembre i manipular i canviar tot el que vulgueu. Oferir punt per punt. He vist l'ordre i en l'ordre només se diu que heu de fer un pla de foment lector d'un any. Jo soc partidari de fer-ne un o marc on estiguen totes les activitats i cada any, com que no se poden fer totes, especificar-ne. Però si sí que feu una relació de totes aquelles activitats és quan podeu, mira, l'any passat vam fer això però no vam fer allò i podíem, vale? Afegir. Enguany deixem de fer una cosa. Però tampoc convertir això, que en els centres és molt típic, és que això s'ha fet tota la vida, no? I va uno nou i obre la boca i diu, no, això no ho pot fer. Això no ho vam fer mai, no? Llavors, sí que soc partidari, cosa que no obligaran, és de fer un pla lector, diríem, marc, que pot servir per 3, 4, 5, 6, els anys que faci. Per a veure... D'alguna manera, fins a quin punt tenim la intenció de facilitar-vos la tasca, teniu ahí l'índex del que hauria de ser. L'índex recull ja algunes de les coses que se comenten en l'ordre, però algunes més. En principi, dels apartats, jo faria una introducció general de per què i per a què un pla de foment a la lectura en el centre. Nosaltres ahir proposarem una redacció de mitja pagineta, que el que vulgui ser la còpia, entens? I ja està. I si se ho copieu i ho feu millor, o si no se ho copio, millor dit, i ho feu millor, envieu-me el seu, i així jo també ho tindré per a... I entrem en xarxa, no? En comunicació. Després sí que pense que és bàsic, que, sobretot en un institut, que es plantegeu què hem d'entendre per lectura. No vaig a entendre molt perquè ja ho heu vist que amb la sessió de Laura se fa un canvi de concepte. Quan parlem de lectura no ens referim només a novel·les, a llibres de poesia o de teatre, sinó a això i a moltes altres coses. I internet, no tampoc només internet com a lloc d'informació, de buscar informació sobre un autor, que també, sinó com heu vist, amb internet també s'estan plantejant formes literàries que ja són un gènere diferent, que no se poden fer en paper, perquè aquests poemes que creixen, això no es pot fer en paper, no es pot publicar.
i n'hi ha aquestes pàgines. I això és interessant perquè pot ser atractiu de lectura per als xiquets i els joves. Amb internet també estan totes les xarxes socials, que ja vos ha contat. I això ho heu de deixar ben clar en el text. Lectura no és només la novel·la, quan parlem de matemàtiques, n'hi ha moltes històries de matemàtiques, de com s'ha arribat a determinades conclusions. Però també quan hi ha un problema de matemàtiques, estem fent llengua, estem fent lectura, estem fent comprensió lectora. I això m'ho veig cada dia. Si no entenen, no poden solucionar el problema. Si no escriuen en forma matemàtica posant al final la solució, contestant a la pregunta, tampoc estem fent res. Per tant, els professors de lectura no són només els professors de llengües o de les àrees de llengües, sinó tots. Tots són professors de... I això convé que en el plan lector ho fem. Jo els últims anys, quan no estava a l'escola, vaig tindre la sort d'anar a molts centres que m'havien invitat els professors d'institut perquè estaven preocupats per aquest tema. I veure que ja no venien només els professors de llengua, sinó de física, de química, de filosofia... Què fa un professor de filosofia si no està fent lectura? De lectura, pura i dura. Per tant, ahir nosaltres també, en el document que farem, que tindreu a disposició, també farem una definició d'això. Per tant, heu entès la idea que tenim nosaltres és de fer tot el document. Val? Hi haurà coses que no podrem fer, com veureu a continuació. Un altre apartat és l'anàlisi prèvia de la situació inicial. I ahir ja entrarien els objectius generals del pla i en seguida ja entrarien en aquests tres apartats així, del professorat, l'alumnat i les famílies. Jo he afegit al PowerPoint ahir l'entorn del centre, la biblioteca, ajuntament, llibreries, entitats cíviques, etc., perquè també penso que és important que ho col·loqueu. Finalment, vendrien els recursos disponibles, quines coses es poden fer en la biblioteca d'aula, en el centre, en l'aula d'informàtica, recursos humans, etc., responsabilitats de cadascú. Bé, com vegueu, fins al apartat 10 és tot un guió del que podria ser el vostre, vos invito a que se l'apropieu, canvieu el que vulgueu, en comptes de pla de foment lector de la lectura, és tingueu uns moments de reflexió sobre quines coses feu. Val? Així sí que n'hi ha, en tots els apartats, al final hi ha uns punts suspensius, perquè jo no puc saber quines coses feu en cada centre. Però sí que seria, destinades al professorat, què feu habitualment? Feu-vos una llista. Quines coses podríem millorar? Val? Destinades a l'alumne, en cada classe, cada tutor, cada professor, especialista, què fa habitualment? Què podríem millorar? En cada cicle o departament, en els instituts funcionen més els departaments, en primària són els cicles. Què fem habitualment? Jo ahir vos poso exemples de coses. Per exemple, lectura col·lectiva d'un llibre per trimestre en cadascuna de les aules o nivell. Feu això? Doncs ho poseu. Que després posixen més coses i no voleu fer això, voleu fer una altra cosa? El que vulgueu. Però sí que feu-vos un llista. Probablement apareixeran moltes coses que sí que feu. Jo crec que si llegiu ahir, això vos donarà moltes idees de quines són les coses que haureu de posar. Crec que és un document que vos pot ser molt, molt útil. Què és el que fem en tot el centre? Què fem destinades a les famílies? Doncs nosaltres no fem res. Doncs no, doncs nosaltres cada any ve un especialista i fa una xerrada. Doncs poseu-ho. Val? I això seria aquest apartat. També tindríem el d'ús de les instal·lacions. Què fem a la biblioteca del centre? La gastem per alguna cosa? No la gastem? Com la tenim decorada? La tenim atractiva? No la tenim atractiva? Són coses que s'han de plantejar. Per cert, en una biblioteca, en un centre, me van dir, diu, que és que sí que es no volen anar a la biblioteca. I dic, toca-li una altra volta. Dic, acompanya'm. I vaig anar allà tots els mestres més entusiasmats, amb 4 o 5 llibretes allà per apuntar totes les coses que dia. I quan m'assenta, dic, la primera cosa que heu de fer és llevar-hi ese quadre. N'hi havia un quadre tenebrós allí. Diu, és que és de la nostra fundadora. Dic, ja, poseu en un altre lloc, home, però és que assusta, espanta. I si a tots veus content,
té raó, té raó. Eh? I la segona cosa que diu, lleveu el celofán dels llibres. En serio, estaven totes les col·leccions d'eixes de Planeta i totes estaven totes en el plàstic, no es podia obrir. No? O eixes que tenen la clau tancada, jo què sé. En Benicàssim, per exemple, me va encantar fer una biblioteca allí i allí són famoses, això el meu amic Castellanos, les formigues. En Benicàssim, no sé per quin motiu d'un arquitecte es va fer unes formiguetes i de decoració i és quasi el símbol, no? Pues és xulíssim entrar a l'institut i veure com les formigues van indicant el pas a la biblioteca. Per tots els llocs on estan, van les... Pues, bueno, és una cosa i els xiquets es crida l'atenció. Però si una biblioteca ben decorada... Jo, per exemple, sempre ho dic, que ara ja no tant, però abans les biblioteques el lloc més xelat del món. No, quan tu t'es fred, el paper te talla. I dic, una cosa pràctica, posa un calefacció, home, en la biblioteca, mira si serà fàcil, no? Bé, el segon apartat, com que era més difícil clavar-me en el món de l'alumnat, el que he fet és un model d'objectius i actuacions de cara al professorat, vale? I ahir he fet dos models, això està en la pàgina 7. En la pàgina 7, perquè tot l'altre és anàlisis, en la pàgina 7 teniu objectius i actuacions i criteris d'avaluació per a cadascun dels sectors implicats. Punt 6.1, el professorat. No està el de les famílies ni està el de l'alumnat, perquè érem més llarg. I després, en la pàgina, la següent, la 9, teniu el model del que hauria de ser cada curs. És a dir, la pàgina... Sense ulleres, si és mal... La pàgina 7 seria el pla de 4, 5 o 6 anys. Per a no entretindre'm, perquè jo el que vull que és la metodologia, això el podeu agafar, podeu canviar, podeu copiar, etc. etc. Però per a que vegeu, un apartat del professorat que interessa. Seria objectius, el número 2 seria informar-se sobre lectura infantil i juvenil, tècniques per a millorar-la, bibliografia, autors, autores, publicacions, tendències, etc. I això seria un objectiu del professorat. Una activitat. Tenim la... A veure si no estic equivocat. Elaboració, preparació, celebració, 1, 2, 3, 4. 4 apartats. Diu celebració de sessions d'informació sobre el món del llibre i assistència a actes extraescolars que tinguin relació amb el foment de la lectura, és a dir, cursos, presentacions, llibres, etc. etc. Vale, el que seria formació del professorat. Això ho posem tal qual està en el pla lector, que és per 4, 5, 6 anys. Val? Però el que jo no puc fer és cada any fer tot el que jo dic ahir, perquè si no, no fareu res. Què és el que faria jo en el de l'any? Ja, amb la guia que tenim per al pla general, enguany què pensem fer? No assistència a sessions, cursos, etc. No. A veure, anem a fer dues sessions nosaltres en el centre de formació i vindre una... Posem dues sessions, no ne posem 40. No posem que anem a fer un curs de formació en centre si no anem a fer-lo. Si volem, enguany, el primer any fer-lo, el fem. Però si al curs que ve nosaltres volem fer dues sessions, fem dues sessions. I el pla nostre de formació del curs 2011-2012, posarem fer dues sessions. Quin és? Per exemple, jo crec que si ho dic en el... no, crec que sí que ho posa, però jo la que faria, per exemple, és una sobre internet, quines pàgines web ens poden servir, etc. etc. I a lo millor faria només això. Però enteneu el que jo vos vull entendre la metodologia. Per una banda, tindríem el pla de lector del centre on posem totes les activitats que ens ocorrixen i que podem fer. Però cada any no les podeu fer totes, trieu. En el plan lector de general, per l'alumnat, diu lectura d'un llibre per trimestre, vale. Però en el pla de l'any diu lectura del llibre, tal. Està clar?
Visita d'autors, d'escriptors, etcètera, etcètera. Vale, però en el pla d'enguany diguem visita d'este, que és el que vos he posat jo també ahir. Bé, i ses les dues característiques. Vos he posat només l'exemple del professorat. Tindrem també l'exemple de l'alumnat i de les famílies. I finalment, sí que n'hi ha una cosa que és interessant, que seria l'aspecte d'activitats, fitxes. Actualment en la Fundació Bromera ja tenim moltes fitxes, doncs, l'estudi de les cobertes del llibre per davant i per darrere, les remaquetarem, les adaptarem. L'última que teniu ahir és una visita d'un escriptor, que he posat Josep Millo perquè volia que veguereu que vosaltres en la vostra fitxa no posaríeu mai visita d'un escriptor, sinó posaríeu visita de, Teresa Brosseta, val? Posaríeu això. Jo he posat Josep Millo perquè és l'últim guanyador del Premi Bancaixa i ha sigut un exemple. Però això és el material, és a dir, al final també tindrem fitxes d'activitats. I, per acabar, m'interessa moltíssim, si algú té algun dubte del tema este, la intenció i el que volia explicar-vos així és que des de la Fundació farem l'esforç de preparar un pla de foment lector de centre model. Fins i tot que estigui en un format Word o el que sigui que vosaltres pugueu manipular, introduir, està clar? Els logos i tot això se'ls poso vosaltres. Però sí que m'interessa a l'hora de parlar d'activitats, i acabaria perquè així ja vos parla Anna, sí que m'interessaria parlar d'activitats de l'alumnat. ¿Vale? Jo l'última classificació que fas d'activitats de cara a l'alumnat és esta que vegueu ara en el PowerPoint, que és, quan plantejaria serien activitats inserides dins del currículum ordinari de l'alumnat i de l'aula amb caràcter transversal en totes i cadascuna de les àrees. I això és una activitat molt important, i ara l'explicaré. Després serien activitats que se nota que estem fent activitats de foment de la lectura i no són les que estan en el llibre de text, no són les que fem habitualment, però ve el dia del llibre i celebrem en la meva aula una activitat concreta, etcètera, etcètera. Val? Una activitat concreta, dic, vaig a fer avui una sessió per la vesprada, el xoc de les pel·lícules aquestes que no li dius el títol d'un llibre, d'una pel·lícula i per mímiques de més l'han d'adivinar, però vaig a fer-la en llibres. Vaig a muntar una paradeta com la que ha fet a Siana, li diré a un títol, el tindran per ahir, però això és una sessió que saps que te durarà una horeta, una sessió. Això es nota que estic tallant, no estic fent el currículum diari. ¿Vale? I després hi ha aquelles activitats que se fan de tot el centre. Ve la setmana del llibre, etcètera, etcètera. Però permeteu-me que incidisca en les primeres, perquè pense que són aquelles que podrien donar continuïtat dia a dia. Les inserides dins del currículum és que quan agafeu un llibre de text o el projecte de treball que porteu, etcètera, etcètera, penseu, així què podia fer jo de foment de la lectura? Val? Aquest minutet o dos. Per exemple, l'altre dia jo estava treballant el coneixement del medi, el que era la circulació de la sang, que estava llegint el llibre de text. Sabeu que això a vegades pot ser més àrid, comentaven i tal. I fa un dic, mestre, però això és molt important. Dic, home, pues és important que ho sàpigues. Si tu dona compte l'avantatge que tens en 10 anys, ja saps que la circulació de la sang no està quieta. I això els homes antics no ho sabien. I fins i tot mataren. Alguns el cremaren a la foguera per això. I tal. Dic, ara no me'n recordo qui ho va fer i tal, però demà el que ho averigüe li dona 15 positius. Mestre, 20. Vale, però 20, són de baix. I l'endemà van entrar en internet i van buscar, i van fer lectura. Jo em pensava que era Miguel Servet i no era Miguel Servet. No ho he portat perquè no me'n recordo mai dels noms. I van descobrir que era William Harvey. Miguel Servet va descobrir, no, va intuir que la sang se manejava, però només la part de dalt, no tota. Però qui va descobrir realment, fent en cossos, va ser William Harvey. I ells mateixa, tots, havien portat, així tinc les fulles que havien, però no només copiat i tal, sinó que s'havien après la història. I van dir, mestre, no comptes tu, compte jo. Algú me va fer el dibuix, i ho va explicar.
Diu, este ho va fer de manera intuïtiva i religiosa. Fins i tot me va fer, no es veurà, però va fer el que és l'aparell circulatori. Bé, a mi me dona molt de xoc això. Parle en castellà i apareix, haz un poema sobre el pez globo. I jo dic, el pez globo no existís. I es diu, com que no? Però això és un animalat, no? I el pez luna. I si existís, 40 positius demà. Efectivament, 40 positius i venen i el... Però és que de cada cosa puc fer una lectura. O sé que demà van a fer el Premi Nobel, no sé qui és, averigüeu, el que averigüe el nom li posa positius i entra i s'ho fa, no? Entonces, vull dir, són activitats que no me costa, però jo estic fent el currículum, és a dir, estic fent la circulació de la sang, estic fent el tema de llengua, estic fent... o que vaig a l'enciclopèdia a buscar-ho, etcètera, etcètera. Quan estic fent castellà, per exemple, treballem la comprensió lectora. I a voltes, els llibres de text, la comprensió lectora són 4 o 5 exercicis, i no és prou. Feu-la un poquet més amena, parlant-ho. Totes les lectures del llibre, tant en castellà com en valencià, les comentem, les parlem. Perquè, i si voleu ja acabem això, a voltes les preguntes de comprensió lectora, tot i que ara en els llibres de text han millorat, i jo en bromera, és una palissa que pega molt a la gent, que les millore, però se troben coses, preguntes una miqueta. Jo vaig trobar uno que era una... se ho ha contat. Una iaia que vivia en un poble i tenia dos nets, i els dos nets, son pare se n'anaven i sa mare se n'anaven d'excursió, per no sé, recordo quin motiu, i anaven al poble, no?, perquè es poguessin anar al matrimoni. I la iaia ja estava tan contenta que, bueno, es va fer tot el que poguera i com estaven propers de Sant Joan, va pujar a la figuera, es va agarrar un pla de figues, no?, i estaven tan contents. Pregunta de comprensió lectora. Què es va regalar la iaia als xiquets? Un pla de figues. I si no la pregunta, com és possible que una dona de 90 anys raquítica i tal pujar dalt d'una figuera? Feu-li aquesta pregunta als xiquets i te diran, no és possible. Ah, entonces no és creïble la història. M'enteneu? Hi havia una vegada el fill d'un moliner que va morir i el son pare li va deixar un gat amb gotes. Molt bé. Què li va deixar? Un gat. Ja està? No, a veure. Per què li va deixar un gat? Perquè s'ha morit, que me va dir uno. Vale, això no ho diu el text, s'ha mort. I si s'ha mort, al fin menut, això què vol dir? Ai, doncs que tindrà més germans. Quants? No ho sabem, però uno major, vale? I què li pot haver deixat el major? I els nanos fan el molí. Bueno, no és tan fàcil, ni aquí te diu la gallina o te diu qualsevol cosa. A la de quarta uno te diu el molí. Tu saps que espavilat és el xaval, no? El molí, vale, i si ja t'ho fas? I això no ho diu el llibre. I és just que a uno li deixi el molí i a l'altre li deixi un gat? No. Però ja estem entrant en la història. La història vol dir que a pesar de tot això, el fill menut se conforma i acaba recompensat per la història. Estem entrant en la comprensió. Si no, sabeu que li han deixat un gat i s'ha acabat. I el gat té. Per tant, i si les activitats són les que menys treballades estan, les altres són molt importants i n'hi ha que fer-les i jo no deixo de fer-les, però hem d'intentar fer aquestes activitats. I ara la morrellotxa és la una i jo, a veureu, A veureu si passa el PowerPoint, que no ha servit de res, haveu vist. Una cistelleta, això també, mireu, no sé si ho vegueu, però aquestes cistelletes que abans, quan jo vaig treballar de mestre, me regalaven, ara ja no, però me regalaven plenes de xoriços i coses d'aquestes, no? Jo les aprofite, Anna també ho fa, les aprofite i fer una exposició de llibres de fantasia, són els mateixos llibres que estan ahir en l'aula, que no es fan el cas, quan te'l poses a ginar, se'ls emporten a casa. Bé, això és una altra exposició. Bé, Anna, ves venint, que el PowerPoint només és per una cosa. Supon que, a veure, la idea meva és el pla lector, els apartats, com supon que teniu clar com se pot fer un pla lector, ara és posar-se a fer, i això és el meu objectiu. Ves venint. Mira, per llegir coses, més coses. Tot és per una cosa, perquè ja que ho ha fet, la posa, no?